Arribats en aquest punt del programa, és el torn de comentar la primera possible resposta a les preguntes que hem donat al principi del programa per resoldre la qüestió del dia, que és: quin estat europeu ocupa la primera posició en l'índex de desenvolupament humà? La primera possible resposta dona com a solució Noruega. Sabíeu que aquest país escandinau és el tercer exportador mundial de petroli, per darrere de Rússia i Aràbia Saudí? L'explotació d'aquest recurs tan preuat en els nostres temps és un dels pilars que sostenen el benestar a Noruega, ja que el sector del cru representa una quarta part del PIB nacional. Precisament amb l'argument de mantenir el nivell de vida i de preservar el control sobre el sector pesquer, en el qual Noruega també és capdavantera, la població del país ha rebutjat per dues vegades a entrar a formar part de la Unió Europea. Tot i així, Noruega és un far on miren els països que volen millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans. Hem fet el primer comentari i d'aquí res farem el segon, però abans és el torn de donar pas als serveis informatius per conèixer quins han estat els principals titulars europeus que hem trobat a la premsa del nostre país. Per això, connectem la nostra pantalla i donem la benvinguda al nostre company Pep Montaner. Com estàs, Pep? Tu dius, quina notícia encapçala el resum de premsa d'aquesta setmana? Bona espera, doncs encetem el repàs de les notícies que hem trobat a nivell europeu als diaris de casa nostra i ho fem, primer de tot, repassant un tema del diari Avui. Ens explica que tots els eurodiputats cobraran al mes 5.700 euros nets. Tots els candidats catalans el 7 de juny, les passades eleccions al Parlament Europeu, com Maria Badia, Alejo Vidal Quadras, Ramon Tremosa, Oriol Junqueras o Raül Romeva, destinaran part del seu sou d'eurodiputat al partit en compliment de les seves cartes financeres. Amb el nou estatut del diputat comunitari, tots cobraran el mateix, 5.700 euros nets mensuals, dietes i extras al marge. Seguim repassant altres temes a nivell europeu. És moment ara d'explicar-vos que l'Estat lidera la caiguda de la construcció a la Unió Europea amb un descens interanual del 20,3% al març. La producció en el sector de la construcció a l'estat espanyol va baixar al mes de març un 5,5% en comparació amb el mes anterior, la qual cosa va suposar la caiguda més gran de tota la Unió Europea, segons les dades que va publicar l'Oficina d'Estadística Comunitària anomenada Eurostat. L'Estat, a més, també va encapçalar la caiguda dels interanuals en aquest índex, ja que va registrar una baixada del 20,3% al mes de març del 2008. Més temes a nivell europeu. Ara és moment d'explicar-vos que Groenlàndia vota independentista. La coalició independentista IA ha confirmat el que apuntaven tots els pronòstics i ha estat el guanyador de les eleccions parlamentàries celebrades a Groenlàndia, on ha aconseguit un 43,7% dels vots i 14 dels 31 escons del Parlament groenlandès. En segona posició ha quedat el fins ara governamental Simuit, socialdemòcrata, que ha aconseguit un 26,5% dels vots i 9 escons. Però la independència política d'aquest territori danès passa primer per l'assoliment d'una independència econòmica i la clau es troba en el subsol i en la mesura que es compleixin les prediccions d'enormes reserves de cru i gas d'extracció rendible. Un últim apunt que fa referència a notícies d'àmbit europeu, i és l'estat espanyol és a la Unió Europea on es triga més a cobrar les factures. L'estat espanyol és el país europeu on es triga més a cobrar les factures, només per darrere de Grècia, i on les administracions públiques tenen un termini de pagament més llarg, de manera que si el sector públic pagués a l'hora, això suposaria una injecció econòmica de 9.300 milions d'euros. Aquesta és la principal conclusió de l'estudi Índex de Risc 2009, elaborat per la multinacional sueca especialitzada en serveis de gestió de crèdit Intrum Justitia, el qual recull dades de comportament de pagament de tots els països de la Unió Europea en el primer trimestre d'aquest any. Amb aquesta notícia acabem el repàs dels principals titulars d'àmbit europeu que hem trobat als diaris de casa nostra. Moltes gràcies, Pep, per al teu resum de premsa. Ens veiem la setmana vinent amb noves notícies. Nosaltres reprenem l'assumpte dels comentaris de les possibles respostes i ens toca la segona. Però recordem la pregunta: quin estat europeu és el primer en el rànquing de l'índex de desenvolupament humà?
La segona possible resposta dona com a solució Islàndia. Durant el segle XX, l'economia islandesa es va desenvolupar molt ràpidament i ara, en el segle XXI, ocupa una posició envejable per a la majoria de països en quant a qualitat de vida. El turisme, la pesca i les finances són els principals sectors del país i l'atur un fenomen pràcticament inexistent. Encara que la crisi financera ha trastocat els fonaments d'aquesta societat ideal, els experts estan d'acord en afirmar que Islàndia és el país més perjudicat per la crisi. Amb les tres principals entitats financeres del país en fallida, Islàndia ha passat de rebutjar la idea d'entrar a formar part de la Unió Europea a demanar-ne l'ingrés, el qual podria produir-se l'any 2011. Tot i així, els islandesos continuen gaudint d'un nivell de vida envejable. Fet aquest comentari, ens en resten 2 més, però serà més endavant, que ara ens toca una altra tanda de notícies. Qui no ha somiat alguna vegada en tenir una màquina del temps? Una de les possibilitats que ofereix és la de poder comparar un mateix escenari en diferents èpoques històriques. S'ha anat a pitjor o s'ha millorat? Malauradament, les màquines del temps no existeixen, com a mínim que nosaltres tinguem constància, però les noves tecnologies permeten simular viatges en el temps, amb els quals podem comparar una situació. Per exemple, podem saber com ha canviat les coses en els últims 30 anys la Unió Europea en la vida quotidiana dels ciutadans. La màquina del temps és una eina interactiva on qualsevol internauta pot descobrir per si mateix com ha evolucionat la vida quotidiana amb la influència de la Unió Europea. D'entrada, ens apareixen 2 sales d'estar. La primera simula l'any 1979 i la segona simula l'any 2009. Anem cap al passat i cliquem sobre el pòster d'Europa de la paret. En aquella època, 9 països conformaven la Comunitat Europea i Alemanya encara estava dividida pel mur de Berlín. Ara avancem cap al futur. El mapa d'Europa ha canviat. Ara són 27 els estats que formen part de la Unió Europea i les divisions han deixat pas al lema Units en la diversitat. De tornada a la sala retro, cliquem sobre la revista del sofà. Les desigualtats entre homes i dones estan a l'ordre del dia. En el Parlament Europeu no és una excepció. En l'actualitat, la igualtat d'oportunitats entre homes i dones ha guanyat terreny. Malgrat que les diferències encara són agudes, de moment la ruta escollida va per bon camí. Ens fixem en el cub de Rubik. Les comunitats europees comencen a marcar estàndards sobre quines joguines poden vendre's en el mercat europeu. Durant 30 anys, la regulació sobre les joguines no ha deixat d'actualitzar-se. Etiquetes amb edats recomanades i prohibició de determinats materials químics ja formen part del dia a dia. La làmpara de lava és la següent parada. Aquest aparell, com molts d'altres, sempre estan encesos. Ningú es preocupa d'on ve l'energia ni pel medi ambient. La Terra sembla indestructible. El pas del temps ha demostrat que no és així. La Unió Europea busca ara diversificar les fonts d'energia, al mateix temps que lidera la defensa del medi ambient com la lluita contra el canvi climàtic. Sobre la taula veiem diners. La primera parada d'un turista és l'oficina de canvi de moneda, calcular tota l'estona quan estem gastant i les dificultats que comporta pels negocis tantes divises estan a l'ordre del dia. Avui, 16 dels 27 estats membres de la Unió Europea comparteixen una mateixa moneda comuna, l'euro. A més, són majoria la resta de socis que treballen per adoptar-la en el futur. Les cues en cotxe per creuar les fronteres són inevitables pels controls fronterers. Estudiar o treballar a l'estranger només està a l'abast d'aquells que acaben autèntiques curses d'obstacles burocràtiques. En l'any 2009 aquests problemes són història. Creuar les fronteres és tan fàcil com creuar el carrer i estudiar i treballar a Europa, un dret que la Unió Europea ajuda a impulsar. Encara queden altres elements interactius, però per no allargar-nos en excés, en darrer lloc ens acomodem en la sala moderna i encenem el televisor. La pantalla ens deixa escollir en quina llengua volem escoltar l'espot institucional de les eleccions europees. Encara que tota màquina del temps no seria una màquina del temps sense el seu túnel. Des de 1979 a 2009 han passat molts successos que les fotografies s'encarreguen de recordar-nos.